Boles. Hola. Sou l'Assemblea d'Aturats de Barcelona. Sí. Què reivindiqueu? Todo, la reforma laboral en sí. En sí, es que es un desastre lo que están haciendo contra los trabajadores. Cada vez más, una reforma que destruye los derechos de todo trabajador. Els aturats de Barcelona, què reivindiquen especialment? Especialment un treball digne, o una prestació digna, això és la primera. Però de tots els treballadors, de Catalunya, de tots, d'Espanya, de tots. I el tema de transport públic? Transport públic, clar, que mínim que el transport públic fos gratuït. Si no tenim, no podem ni desplaçar-nos per buscar feina. A Barcelona hi ha més de 125.000 aturats. Sí, més de 175.000. 175.000. Més. Què diríeu a algun aturat que es vulgui posar en contacte amb vosaltres? Tenim molts medis, a través d'internet, la nostra pàgina de Parada Parada, i a través d'aquí, tots junts, per ajudar. Gràcies.